Benvolguts i benvolgudes i gràcies per acompanyar-nos aquest matí, on presentarem l'estudi sobre la mobilitat com a servei a Catalunya. En aquest país tenim unes bones condicions per liderar aquesta nova mobilitat. Hauríem de poder fer de la necessitat que tenim d'endreçar i de millorar la nostra mobilitat, fer-ne una oportunitat social i econòmica. Calen 80.000 milions més d'aquí al 2030, addicionals al que ja s'està gastant a totes les administracions públiques per assolir el Green Deal. I que la palanca més important era la innovació, seguida de la tarificació de la mobilitat insostenible. I crec que amb dues coses poden ser abordades des de la MAS. És imprescindible per assolir el Green Deal. We need to understand that with gradual steps, with slow pace, but with vision, we need to go towards a place that we call mass. We need to be more collective in our approach, and we need to be more active in our mobility, because we do have to combine movements, all right? It's the biggest measurement that we can do. And how can we do this now differently to what we could do in the past, thanks to information? Times Magazine really did a cool article, and it was on trust. They saw it as an outcome of credibility times intimacy divided by risk. So you need to increase those as much as you can. La Mobility as a Service és molt més que una app, molt més que un canal digital per comprar serveis de mobilitat. És una forma de gestionar la mobilitat, tant en la planificació com en l'operació. Ens permetrà extreure aquestes dades tant a públics com privats per millorar els nostres serveis i assolir els objectius que busquem. Una cosa que ens ha demanat l'ecosistema, els diferents agents consultats, és que hi ha d'haver més cooperació público-privada. I això proposem de fer-ho a través de la constitució d'un fòrum, un punt de trobada on es trobin els diferents agents per treballar plegats, per proposar idees, per impulsar projectes. L'estudi que presentem aquí al final subratlla diverses coses. Una d'elles, doncs, la importància d'aquesta col·laboració públic-privada pel desenvolupament de la MAS a Catalunya per tal d'assolir una mobilitat més inclusiva, més eficient, més sostenible. Diagnòstic en què s'ha arribat després d'aquestes jornades obertes, després d'aquesta interacció amb tots els participants, ha estat la necessitat de tenir aquest focus més estratègic per part de les administracions, no? És indiscutible que l'administració pública té que ser un actor principal dins del concepte de la MAS, no només en quant a l'oferta de mobilitat, sinó també com a entitats neutrals. Al final, l'administració és una entitat neutra, és transparent, està auditada. La MAS la veig com una eina que tenim al canal amb el ciutadà, molt potent, de comunicar què s'està fent, per què s'està fent, per realment canviar la modalitat del ciutadà, perquè realment fem aquesta modalitat de l'ús del vehicle privat, no?, a fomentar el transport públic. L'usuari és molt important, i perquè adopti la mobilitat as a service és molt important que el servei sigui excel·lent. I perquè sigui excel·lent, aquest concepte seamless, etc., jo diria que cal que passin tres coses. En primer lloc, cal un marc regulatori a llarg termini. En segon lloc, és molt important transparència cap a l'usuari. Per fer això possible, evidentment, també s'ha dit, però crec que és un pilar fonamental, és el fet de poder compartir dades. Jo, el nostre concepte és molt fàcil, és pilots, pilots i pilots. Aquests pilots tindran una durada i a partir d'aquí es tindrà que veure com articulem tot aquest mapa. És bo que hi hagi moltes iniciatives, que hi hagi molts pilots, perquè finalment puguem arribar a l'estadi que això pugui estar unificat i pugui estar integrat en una plataforma. Sabem que això és una transformació. Nosaltres, com a gestors d'aparcaments de Saba, sabem perfectament que el nostre model de negoci s'està transformant i que d'aquí dos dies monetitzarem l'infraestructura d'una manera molt diferent. Tota aquesta multiplicitat d'actors, doncs, hem de col·laborar. No hi ha d'haver una captura o una batalla per captar el client, sinó que els serveis oferts pels típics operadors de transport públic han de ser complementaris i seran complementaris amb aquests nous serveis capilars operats per empreses privades que generaran més demanda i, per tant, hi haurà una col·laboració amb models de negocis win-to-win en què podran coexistir les dues formes. Si hagués de posar tres punts a les conclusions d'aquest estudi, clarament diria que el MAS és una condició necessària però no suficient per assolir aquesta mobilitat que tots volem, més sostenible, més inclusiva i més eficient. En segon lloc, diria que una plena integració de la MAS pot suposar canvis profunds a la mobilitat,
però això s'ha d'aconseguir mitjançant una col·laboració público-privada, fonamentada en la confiança mútua i en una estructura de governança clara de la MAS amb un lideratge públic molt fort. El tercer punt seria MAS needs MAS. És imprescindible atraure usuaris del vehicle privat, els més els early adopters, que diem en anglès, per tal de tenir més economia d'escala i més dades per oferir un millor servei a l'usuari final. En el fons, si el servei millora, el farem servir. Si el servei no millora, per què canviar?